Noi, quines ganes tenia de tornar a aquest càmping, tu. Sí, no? Oh, m'encanta. Home, vacances, càmping. Fantàstic, això. Bueno, anem per feina. Avui vinc a parlar d'un tema que ens interessa a tots. Però abans de començar, el primer que vull fer és... Què? Home, així m'agrada, Josep Anton. Avui comencem bé. Vinga. Perquè vegis... Avui estarà bé les notícies. Doncs vinga, parlarem de la crisi. Bueno, ja saps tu, un tema que ens afecta a tots. Sí, a tots, la crisi. La crisi. La impotència no, la crisi. Bueno, la impotència. Jo no sé si ens afecta a tots. A mi no m'afecta. Doncs aquí ho deixem. Bé, doncs, ens n'anem a Anglaterra, la bonica població de Edgefield. Sí, home, tirant al nord, no? Exacte, bueno, ja saps tu, d'aquells carrers, aquella església, l'Ajuntament... Edgefield, ho descobrirem ara. Bueno, doncs un bar musical... Un bar musical? Sí, un bar musical. Altrament dit pub, no? Exacte, altrament dit pub. Un bar musical ha decidit... Bueno, si tu vas a fer una cervesa en aquest bar musical, sí. Un bar que es diu Pix... Pix. Sí. Doncs aquest bar, tu vas a prendre una cervesa, no et costarà ni un euro. Vaja, és una bona manera de superar la crisi, que et regalin cerveses. No, jo no he dit que la regalin, simplement que no et costarà un euro. Han fet com tornar una mica enrere i ara el que fan és el trueque, o altrament dit, bescanvi. M'agrada molt com parles, el català correcte aquí també a l'extintor. Doncs el que pots fer tu és vas, demanes una cervesa i te la canvien per llegums, carn, peix... Bueno, per qualsevol altre tipus de cosa. Em sembla fantàstic. Mira, és més, et dic més, se m'acaba aquí una idea. Et podries muntar un bar així. Un bar així? Com? Sí, tu et fots allà un tirador, un local amb un tirador, i vinga, que vagi entrant gent. Dos cerveses, una cadira, una taula, vinga, no sé què. El senyor del Carajillo... Sí, les curabutxaques, que t'ho portin tot. Exacte. Però, ves al tanto, no et robi aquesta idea el senyor d'Ikea, No és cap tonteria. Bueno, va, anem per feina, que després ens diuen que no tenim temps. Que ens passem de temps, no és que no tinguem. De fet, no en tenim. Bé, ens anem ara a Alemanya, Düsseldorf. Düsseldorf, no hi he estat. Bueno, doncs ens situem també amb la crisi, una persona que fa 9 anys que viu en un espai d'uns 50 per 60 centímetres. Pitjor que els pisos de la ministra, tu. No, impossible, no m'ho crec. T'ho asseguro. No. Sí, t'ho asseguro. Aquest tio fot 9 anys... Però on te viu? Ara t'ho explico. Aquest tio fot 9 anys que viu en una guixeta. No. T'ho prometo. Amb una guixeta de l'estació. I no l'han fotut fora? Bé, és més, els guardes de seguretat de l'estació l'han enxampat unes 200 vegades. En 9 anys? Amb 9 anys. Que si tu haguessin de vigilar a casa teva aquests guardes de seguretat, què en pensaries? Em sembla que no els contractaria, senyors guardes, 9 anys, 200 vegades... No, no? No, jo no me n'enfiaria gaire, vaja, tu mateix. Bé, doncs és una bona manera de superar la crisi, però jo de moment... A la crisi... No. La crisi afecta a sectors que mai ens ho haguéssim pensat, A quin? Va, sorprèn-me, Josep Anton. Ara anem a Estats Units, Wichita. Kansas. Wichita, Kansas. Doncs a Wichita, un lladre, ell, es devia sentir brut. Sí, perquè una cosa és ser lladre i l'altra és ser brut, Són dues coses molt diferents. I com ell, ja saps tu, tenen aquesta facilitat per entrar a les cases, els lladres. Sí, jo no sé com ho fan, però sí. Doncs va decidir entrar en una casa a rentar-se la roba. El tio es treu la samarreta, els pantalons, a la rentadora. Ben fet. Posa en marxa la rentadora, nevera, un sàndwich, el sofà, la tele, i arriba la senyora de la casa. És el perill que té. Aquest home que comença a córrer, la senyora darrere. T'ho imagina't l'estampa. O sigui, la roba a la rentadora, el senyor corrent i la senyora darrere. T'ho imagina't, lladre amb calçotats corrent i senyora al darrere. Ves que no has vist una pel·li de Paco Martínez Soria, amb una estampa així? O en Benny Hill, que també seria una estampa... Bé, com va acabar la cosa? Bueno, doncs la senyora va atrapar el lladre i la policia, i com als Estats Units ja sabem, la policia no falla mai, el va detenir i portar a la presó. Molt bé. Doncs alguna cosa més? No, sobre la crisi ja no en parlarem més. No? Hosti, sobre la crisi ja no en parlarem més, però sí que et porto el vídeo de la setmana. Molt bé, doncs la teva càmera està allà. Amb el vídeo de la setmana el que veurem és, que l'exèrcit està fatal. O sigui, l'exèrcit ha arribat un moment que ja no sap què fer-ne. L'exèrcit en aquests moments està reclutant animals. Ja tenim la cabra de la legió i ara a Noruega hem trobat una altra mascota molt curiosa, el pingüí, que a més l'han fet general de les Forces Armades. Bé, veieu el vídeo i ho entendreu. A ceremony involving 130 guardsmen saw the world's most celebrated bird. And reposing entire trust and confidence in you as a penguin, in every way qualified to receive the honour and dignity of knighthood and the office aforesaid.
and today marked a proud moment.